El 14 d'abril de 1931 fou un dia d'esperança per a molts ciutadans de l'estat espanyol. Havia estat proclamada la Segona República Espanyola. Acabaven de caure segles de monarquia autoritària i gairebé una dècada de dictadura militar. Alhora, fou proclamada la República Catalana per Francesc Macià, decisió mal vista des del govern central. A la fi s'acordà la renúncia a la República Catalana i l'establiment d'un govern provisional autònom sota el nom de Generalitat, integrat per Esquerra Republicana i aliats i presidit per en Macià. El 1932 fou aprovat l'Estatut d'Autonomia per a Catalunya, encara que amb força modificacions introduïdes pel govern de Madrid, i es constituí el Parlament català. La situació social en aquella època era difícil a causa de la crisi econòmica internacional en què es trobava immers el país. A pagès es demanava una legislació que assegurés l'estabilitat dels qui treballaven la terra per altri, on es contemplés la redempció forçosa de la rabassa morta, la desaparició de la ficció del contracte de parceria, l'establiment de crèdit agrícola i d'assegurança i la creació d'instituts de previsió i assistència social. La força sindical dominant era la Unió de Rabassaires, que reclamà el compromís de fer una llei de contractes de conreu. La llei fou aprovada l'abril de 1934 sense gairebé cap retoc de signe conservador. El moviment sindical continuava centrant la major força entorn de la Confederació Nacional del Treball, CNT, dividida entre els partidaris del diàleg i els de la insurrecció. En un altre àmbit tenia una gran força el Centre Autonomista de Dependents del Comerç i de la Indústria, el CATSI, sindicat catalanista. El que més obstruí la tasca del govern català va ser la lentitud dels traspassos de l'Estat a la Generalitat, lentitud que es va agreujar amb el triomf de les dretes el 1933. Aquell mateix any mor Macià i és elegit nou president en Lluís Companys. A Espanya creix la força de la dreta i augmenten les seves vinculacions amb els feixismes europeus. Tres ministres de la CEDA, l'agrupació de dretes espanyolista, cada vegada més forta, entren en el nou govern espanyol, presidit per Lerroux, vell demagog populista esdevingut ara conservador. L'entrada de la dreta al govern de l'Estat, contrària a l'autonomia, no facilitaria la continuació dels traspassos ni la solució del problema del migrat finançament. El 1934, a Madrid, la CEDA es mostra en desacord davant l'aprovació de la llei de contractes de conreu, aprovada pel Parlament català. La tarda del dia 5 d'octubre, el conseller de Governació de la Generalitat, Josep Dencàs, promovia accions amb els escamots d'Estat català per si calia plantar cara a un atac dels anarquistes o del govern central contra l'autonomia catalana. L'esquerra temia un cop d'estat feixista i trencar amb les institucions. El 4 d'octubre, l'Aliança Obrera, sense el suport de la CNT, convoca una vaga general contra el govern Lerroux. Companys, aleshores únic governant d'esquerra de tot l'Estat, es posa al davant del moviment per controlar-lo i evitar un esclat social. A la resta d'Espanya, el dia següent, esclatava una insurrecció amb el suport dels partits d'esquerra. A Astúries s'enceta una revolta. La repressió governamental no es va fer esperar. En el camp hi hagueren incidents sagnants, però no insurrecció de masses. A Barcelona, el dia 6, al vespre, Companys proclama l'Estat català dins de la República Federal Espanyola i fa una crida al moviment insurreccional de l'Estat a establir un govern federat a Catalunya. Domènec Batet, el capità general de Catalunya, telefona a Madrid. En Lerroux li respon que declari l'estat de guerra. Es produeix una esporàdica resistència en certs llocs de Barcelona, com la del local del CATSI, a la Rambla. A la nit es presenta una companyia d'infanteria que anava a llegir el bàndol que declarava l'estat de guerra. Això provoca que des de l'interior surti una descàrrega que fereix a 3 militars. També es dispara contra la caserna de les Drassanes, la qual no triga en respondre amb foc de canó des del seu terrat, que impacta contra el CATSI.
Els seus defensors ofereixen poca resistència i acaben lliurant-se a l'exèrcit, que també es fa amb l'armament. L'enfrontament ocasiona diversos morts, entre ells els membres del CATSI Jaume Comte, Joan González i Amadeu Bardina, i nombrosos ferits. A la plaça d'Espanya, els insurrectes intercepten les vies dels tramvies amb taulons. Al passeig de Colom, alguns individus es dediquen a apedregar els vehicles que hi transiten. A la plaça de la Universitat i al carrer de Palai trenquen a pedrades i a cops els vidres d'alguns tramvies i autobusos. A la ronda de Sant Antoni i en carrers com els de Ferran i Canuda aixequen les llambordes i les col·loquen damunt les vies del tramvia, interferint el trànsit de tot tipus de vehicles. A la plaça de Catalunya llencen una ampolla de líquid inflamable a l'interior d'un tramvia, que comença a cremar i que obliga els empleats de la companyia a sufocar el foc amb galledes d'aigua. L'exèrcit ocupa la ciutat. Un regiment d'artilleria de muntanya rep l'ordre de prendre, amb 2 peces d'artilleria i 50 homes, la plaça de Sant Jaume. El comandant parlamenta amb Enric Pérez Farràs, el cap dels Mossos d'Esquadra, a qui tracta de persuadir perquè es lliurin sense vessament de sang. Aquest no accedeix i els Mossos disparen, causant morts i ferits entre els militars. L'exèrcit emplaça els canons i, juntament amb la infanteria i les metralladores, disparen contra el Palau de la Generalitat. Després de 5 hores, els insurrectes del Palau i de l'Ajuntament es rendeixen i són fets presoners. El govern de Catalunya rendeix al general Batet, que assetjava el Palau de la Generalitat, defensat pels Mossos d'Esquadra manats pel coronel Frederic Escofet. Altres edificis de la ciutat foren víctimes igualment dels atacs. Correus, el govern civil... l'estació de França... la comandància dels sometents de Catalunya. Les garanties donades per Dencàs sobre l'organització de la resistència davant de la resposta de l'exèrcit eren del tot falses. Molts voluntaris aplegats en alguns centres de reunió van esperar tota la nit amb camions, armats, l'ordre d'acció que mai no va arribar. La CNT es va mantenir al marge perquè no veia amb bons ulls l'acte de fermesa nacionalista fet per companys. Això va provocar que el suport dels sindicats, aplegats a l'Aliança Obrera, no tingués prou força, ja que representaven una part petita de la força sindical de Catalunya. El nacionalisme radical anava més lligat a forces d'esquerra comunista com el Bloc Obrer i Camperol. Els darrers punts de resistència van ser dominats al cap de 2 dies. Dencàs agafà una quantitat de diners important i, juntament amb 3 individus més, s'esfumà pel clavegueram, emprenent la fugida cap a la desembocadura de la Barceloneta. El resultat del moviment va ser l'empresonament el dia 7 del govern català, del Consistori de Barcelona i de molts d'altres d'arreu de Catalunya, així com de milers de ciutadans. L'Estatut d'Autonomia restava suspès indefinidament. Al mateix temps eren suspesos la majoria dels consistoris catalans i tancades nombroses associacions. Companys ha trencat la legalitat constitucional i davant del tribunal que el jutge assumeix per a ell tota la responsabilitat. Els dirigents del govern de la Generalitat foren condemnats a 30 anys de presó. Vaixells de guerra apunten els seus canons cap a Barcelona. En un d'ells, el Ciutat de Cádiz, foren empresonats els polítics catalans. Entre ells, Ventura Gassol, Pi Sunyer i Martí Barrera. Des d'aquest vaixell van ser traslladats al vapor Uruguai. A Madrid, Lerroux rep felicitacions de la Falange, la nova agrupació política feixista. Al febrer de 1936 se celebren eleccions. A Catalunya triomfa el Front Popular d'Esquerres, i això comporta el restabliment de l'Estatut i el retorn del govern català, empresonat al penal del Puerto de Santa Maria.
L'1 de març, Companys, en un acte memorable, és confirmat com a president de la Generalitat pel Parlament català i saluda des del Palau de la Generalitat el poble que li dona la benvinguda. És llavors quan pronuncia unes paraules que ja són història. Tornarem a sofrir, tornarem a lluitar, tornarem a vèncer. Es reprenien així la legalitat estatutària i el procés de traspassos que havien de fer-se en compliment de l'Estatut i que encara estaven molt endarrerits. Es van encetar uns mesos de recuperació, trencats el 18 de juliol pels militars i sectors colpistes que es van aixecar en armes contra la legalitat republicana. Començava la Guerra Civil.